poesia és extraordinària, é uma cosa extraordinària, perquè amb poques paraules et pot fer viure un sentiment, una emoció, un paisatge, i no ho sé, a vegades trobes que hi ha com una mandra. Allò que tu has dit abans, com si la poesia només, diguem, com ara aquí, en aquest club de lectura, que potser la poesia costa una mica... No, no, Núria, és que costa arreu, Costa arreu. No hi ha una tendència. Jo a vegades he explicat una anècdota que és que, esclar, quan a vegades m'he trobat, i més d'una vegada, que em surt un llibre i t'atura algú pel carrer, jo que sé, a Vic. Ei, Pilar, he llegit que has tret un llibre, un altre llibre. Sí, i esclar, i tu estàs tot així, sí, i tot content, perquè bueno, algú se n'ha adonat que has tret un llibre. I llavors et diuen, de què va? És un poemari, és un llibre de poesia. Ah, no és una novel·la? No. Bueno, adéu, adéu. Esclar, i penses realment, és que no és la poesia, som els poetes, a més que... Que hi ha persona que es pensa que un poeta, no ho sé, és un ésser molt complicat, o no ho sé, llunyà, o especial. I de vegades es pensa doncs, que també és un que viu agafat a la branca i amb el cap a la lluna, que dic jo, no, toquem de peus a terra, vivim com tots nosaltres, tots. I llavors el que passa és que sentim aquella necessitat de trobar les paraules per expressar les vivències que, esclar, en aquest cas són les que tu viu, les teves pròpies, però que moltes vegades no són tan allunyades de tots plegats, perquè tots ens assemblem. I en qüestió de sentiments, ens assemblem molt. I podem, tots sabem el que és sentir l'amor, potser el desamor, la tristesa, l'alegria, la solitud, bé, doncs, per tant, és una cosa molt comuna de tots, la poesia. No ens ha de fer por ni mandra i agafar un poemari. I si no el comences pel començament, moltes vegades tant és obrir i mirar allà on tu trobes un poema que els ulls se t'hi queden enganxats. Que dius, ei, a veure, aquí parla d'alguna cosa que jo he viscut o que jo sento o he sentit. Llavors, a partir d'aquesta connexió entre el que el receptor, el lector, diguem, sent, i troba que el poeta també ho ha sentit perquè en parla, a partir d'aquesta connexió llavors a vegades un troba el camí per anar llegint poesia. I si trobes un poema que no t'hi sents còmode, que no et diu res, és potser perquè tu i el poeta no esteu en la mateixa òrbita en aquell moment, però potser aquest mateix poema, dos anys més enllà, potser el tornaràs a tenir les mans i diràs, oita, avui aquest poema m'entra, perquè potser en el teu camí de la vida hauràs tingut una vivència que és aquella.